Cardedeu Informatiu, a una nueva emisión de Radio Televisión Cardedeu y un nuevo Cardedeu Informatiu, el corresponent avui 19 de març de 2001, día de Sant Josep. Felicitats a tots els Joseps, aquí a la televisió en tenim uns quants i segur que a les cases n'hi ha molts, tal com diu la dita, i també felicitats a tots els pares. També és el dia del pare, o sigui que tingueu un molt bon dia o tot el que queda del dia els que ja sou pares. Avui tenim un Cardedeu Informatiu bastant carregat d'informacions, tenim bastantes coses per explicar-vos. Comencem parlant d'un esdeveniment molt esperat, la inauguració del Museu Tomàs Balbé. L'acte es va fer aquest divendres al vespre i s'hi va aplegar força gent a banda de les autoritats municipals, regidors de municipis veïns i la representació de la Diputació de Barcelona. Tanta gent hi havia que va ser difícil entrar al museu acabat d'estrenar, però pels que hi havia fora es projectava un audiovisual i hi havia música en directe. Més d'un centenar de persones es van reunir a l'entrada de l'antiga biblioteca per presenciar la inauguració del nou Museu Arxiu Tomàs Balbé. L'acte va comptar amb la presència de diferents autoritats de la política i de la cultura, no només de Cardedeu, sinó també de fora. La inauguració va ser presidida per Joan Francesc Marco, diputat president de l'àrea de cultura de la Diputació de Barcelona. L'acte va començar amb un parlament de la regidora de Cultura Montserrat Cots, que va expressar la seva gran satisfacció per la inauguració del museu. Molta gent ens ha felicitat, moltíssima gent. Els hi ha agradat molt la farmàcia, com ha quedat, el fet de que s'hagin conservat els terres hidràulics, el fet de que han trobat molts dels mobles que hi havia abans, els hi ha agradat l'amplitud de les sales. Evidentment, hi ha gent que ens ha dit que ja era hora que hi hagués ascensor o que es pogués pujar amb una certa tranquil·litat per l'escala, i evidentment el que ha agradat molt ha estat el jardí, sobretot la vista que hi ha des d'aquesta terrassa i des del balcó al jardí. Vaja, ara per ara tots som felicitacions. Després va ser l'alcaldessa Cristina Viader qui es va dirigir als assistents i va voler ressaltar la important feina d'equip que durant molts anys s'ha anat fent i que ha estat essencial per arribar a aquest nou museu. No puc oblidar, perquè és que si no, això no hauria pogut ser una realitat, no puc oblidar ningú. I per això també he volgut esmentar que tant és de valua la gent que aquests dies ha anat fent el trasllat dels mobles amunt i avall, la neteja dels pots de la farmàcia, o els que ja més es van dedicar a la tasca administrativa, o els que van fer el disseny de l'exposició, o m'entens, o la persona que ha anat restaurant els mobles. Tot té el seu sentit, perquè jo crec que bàsicament avui el que estem inaugurant és un treball de col·laboració. Finalment va ser el diputat de Cultura de la Diputació de Barcelona el que va parlar al públic per remarcar la importància d'iniciatives com aquestes en els ajuntaments. En aquest sentit, Marco va assenyalar que la Diputació treballa per una major interrelació dels museus de la província de Barcelona a través d'una xarxa que els permeti col·laborar els uns amb els altres. Ajuntament a ajuntament, la feina que es va fent és una feina que de vegades no se li dona la importància que té en realitat. Jo crec que el país ha donat la volta i que el benestar en el país és un altre gràcies a la feina que ha fet els ajuntaments. Per tant, el sorprenent és que pobles petits, mitjans i grans apostin doncs, per la cultura, en aquest cas per un museu, i facin d'això una mena de bandera de la ciutadania. Acabats els parlaments, es va procedir a la inauguració oficial del museu, amb la tallada de cinta i la descoberta d'una placa. Carme Closelles, directora del museu, va acompanyar les autoritats per tot el local per ensenyar-los els diferents espais. També va fer un breu repàs de la primera exposició temporal del nou museu, Cardedeu 1901, l'inici d'un segle, i que fa una panoràmica per la terra, la vida quotidiana, la cultura, la salut i l'educació a Cardedeu durant els primers compassos del segle XX. L'última part de la visita era el jardí del museu, ambientat en 5 espais diferents. Mentrestant, a la plaça, el públic esperava el seu torn per visitar el museu, i mentre ho feia, ho podia veure un audiovisual de mitja hora de durada projectat a la façana de l'Ajuntament i on s'hi podien veure imatges del Cardedeu d'abans. Finalment, autoritats i públic van ser convidats a un piscolabis que va tenir lloc al jardí del museu i amb el qual es va donar per acabada la festa. Una festa que va continuar, però, dissabte a la tarda,
perquè l'agrupació sardanista també hi va voler participar i per això va organitzar una audició de sardanes amb la cobla laietana. D'aquesta manera, tothom qui s'acostava a visitar el museu també podia celebrar-ho ballant una sardana. Dèiem, va ser difícil divendres al vespre entrar al museu i més veure'l en condicions per al propi entusiasme i la pròpia gentada que hi havia concentrada en aquest acte. Per això, dissabte i diumenge es van organitzar visites guiades per les diverses dependències i si encara no hi heu pogut anar, no patiu, que en les pròximes setmanes segur que el podreu veure amb molta més tranquil·litat que en aquests últims dies. Després de la inauguració, el museu va estar de portes obertes durant el cap de setmana. Aquells que van voler s'hi van acostar dissabte de 6:45 a 8 de la tarda o bé diumenge al matí de 12:45 a 2 del migdia. El museu es va omplir. A totes hores hi havia gent amunt i avall, observant els documents, fotografies i d'altres objectes que formen part de la història de Cardedeu. A la planta baixa trobem 1901, l'inici d'un segle, que és la part principal de l'exposició. Aquesta part consisteix en una síntesi del que ha estat Cardedeu durant els últims 100 anys, com era el poble, la seva gent i quins costums i balls hi havia. Durant tot el recorregut es podien seguir les explicacions que feia Carme Closelles i aquells que van voler van preguntar-li els seus dubtes, van demanar-li més informació i també hi va haver gent que va explicar-li què recordaven d'aquella època. El farmacèutic d'algú se'ns dibuixa en aquell quadre d'allà. I des d'aquí el castell és una molt bona perspectiva del jardí, que és un jardí de... plantes ramalleres, 5 camions diferents de Mediterrània, un d'ells és l'or del farmacèutic, que és aquest que té feixes, hi ha també doncs, aquesta bassa que a més de donar gràcia ens parla doncs, del que són les plantes de... humides i totes les plantes d'aquest jardí tenen una aplicació ramallera. Per tant, des d'aquest jardí podem explicar el nostre entorn natural i com l'home sempre ha anat a buscar en el seu entorn natural els remeis doncs, per curar-se i per mantenir-se saludable. També vinc... Els cardedeuencs que van assistir van disfrutar contemplant com era la vila ara fa 100 anys i també va servir perquè la gent comentés la jugada i recordés altres èpoques, com era la seva vida quan eren joves i com vivien ells i la seva família. En definitiva, va ser un cap de setmana de portes obertes amb molt d'èxit.